Comença un nou cicle de cinema infantil en català gràcies a l'acord entre el Centre de Normalització Lingüística de l'Hospitalet i també Cinemes Filmex Gran Via. Arrencar aquest cap de setmana amb la projecció de la pel·lícula Coco al Petit Drac. Les pantalles dels cinemes Filmax de Gran Via 2 tornaran a projectar el cicle de cinema infantil en català que organitza el Centre de Normalització Lingüística. Els quatre títols seleccionats en aquesta ocasió són Coco, el petit drac, que encetarà el cicle aquest cap de setmana, i la resta de caps de setmana fins al 13 de març, les aventures de Phantom Boy, una nova entrega d'una nissaga ja clàssica, Bola de drac, i la segona entrega d'una pel·lícula que plega algun dels principals personatges de la literatura de terror, Hotel Transilvània. El propòsit és que el cinema familiar sigui també una plataforma per fomentar l’ús social del català. Aquestes iniciatives són especialment importants perquè incrementen els espais d’oci en català a la ciutat. Cal destacar que els referents dels, dels joves en part són en el món audiovisual. Per tant, si volem que es vinculin amb el català, han de tenir referents en aquesta llengua també. Un altre factor clau d'aquesta programació és oferir cinema en català, però a preus més assequibles. Els preus de les entrades són de 4 euros i mig i simplement les persones que ja estiguin interessades han d'assistir al cinema Gran Via en aquests horaris i podran gaudir dels descomptes. El cicle de cinema infantil en català es va posar en marxa l'any 2009 i fins ara ha registrat 20.000 espectadors.